Ecoprinting. Els materials necessaris seran tros de tela o drap, fet de fibres vegetals o de seda, fulles o flors de la nostra elecció, paper film o bossa, fil o corda, olla. Procés. Per a col·locar les fulles, primer hem d'humidificar el drap amb aigua. Després, hem de remullar les fulles en una mescla meitat i meitat d'aigua i vinagre. Així és com hauria quedar. Una vegada fet, posem el film o el plàstic sobre la tela i les enrotllem i atem molt fort. L'ecoprinting es pot fer bullint-se o al vapor. Després d'una hora fent-se, els retirem. Per últim, llevam la corda i els obrim. Resultat. Com veieu, les fulles que varen deixar més clorofil·la varen ser les que es varen fer bullint-se i l'eucalipte.